Tornem aquí a horari d'estiu. Avui estem fent un repàs pel l'any 94, quan es van viure els focs que van cremar bona part del territori català. Nosaltres seguim amb aquest fil conductor, però ara concretament anem cap al present, perquè tenim amb nosaltres a Emma Roca, que no em vull equivocar, perquè actualment és bombera de rescat, però no només això, també és ultrafondista i és bioquímica. Benvinguda, Emma, a horari d'estiu. Gràcies. Avui en directe estem fent aquesta visió de com es van viure i com van canviar les coses després del 94 dins del món del foc i dels bombers. Però, Emma Roca, a tu què va ser el que et va portar a dins d'aquest món? Doncs suposo que aquests focs i veure com es cremava Catalunya i saber que aquesta activitat que portes a dins de poder ajudar la gent, doncs presentar-me a l'Ajuntament de Molins de Rei i demanar què puc fer per ajudar els bombers. I d'aquí va començar tot una mica. Per tant, el que no va fer va ser impressionar i dir, ostres, jo me'n vaig cap al costat contrari, sinó de dir, jo vull sumar i jo vull tirar-ho endavant, i tant, això. I tant, i tant. Llavors la manera era començar amb d'auxiliar forestal, i vaig començar el 95 precisament, i cada estiu, entremig de treure'm la carrera de bioquímica, doncs anava ajudant els bombers durant 3 mesos d'auxiliar forestal, que en són gent que ens presentem a l'INEM, la majoria som nanos joves, amb ganes, amb energia, força, i estem a tot el que necessiti el bomber a l'INEM.